pareixia que se m'havia creuat per davant això de qualque manera i que de qualque manera havia de ser d'una manera o de l'altra. No vaig poder entrar com a voluntari i al final vaig decidir participar. Na Margalida Ramon és de Binissalem. Té 33 anys i no es dedica a l'atletisme de manera professional, però li agrada afrontar reptes tan durs com aquest. Nena, però quina canya! Com vas així tan a saco? Molt bé! Ara, que pues sí, res més. Molt bé. Dur, perquè no només és la carrera, és tot, és dormir a aquesta alçada, és fred, bueno, tot. Varen ser 160 quilòmetres dividits en 6 etapes. Em passes paper? En sèrio, només hi ha cereals o què? No. L'escenari, l'Himàlaia, amb l'Everest al fons. ¡A por ello! 5 dones varen començar aquesta competició, però no totes varen ser capaces d'acabar-la. A na Margalida se li feia de cada vegada més dur. Ja està. Va, aquí el tens, maca. Molt bé. Molt bé. Què tal? Malament, perquè vaig tocada, sí. Una dutxa estaria bé avui, Varen arribar a fer un desnivell acumulat de 25.000 metres. Després de la quarta etapa, na Margalida només pensava en una cosa. Acabar. La quinta etapa, fer-la sigui com sigui, la sexta ja, malament sigui redolant. Vam que dir acabar. I va acabar, tercera de les 3 finalistes. Una passada d'aventura, ben que dir, una experiència inolvidable, la convivència amb els companys, bé, una passada. Després d'això, torna carregada de més il·lusions, com córrer l'Ultra Trail del Montblanc. Diu que es mou per impulsos i per somnis, i ha comprovat que no n'hi ha cap d'impossible. Felicitats. Ja.